El secret de l'experiment d'avui està en la primera llei de Newton, el principi d'inèrcia, que ens diu que qualsevol objecte en repòs o en moviment, si no hi ha una força, seguirà en repòs o en moviment. Dit d'una altra manera, el senyor Newton estarà quiet si no l'empenyo i es mourà si ningú l'atura. Però vosaltres direu, ah, tu l'estàs movent i s'atura. Bé, això passa perquè sempre hi ha una força que ens atura, que és la fricció. En aquesta taula d'aire aconseguim que el senyor Newton no tingui fricció i que es mogui sense aturar-se.